Soc Luis Nadal i soc el propietari de Mascota Sueca. El meu negoci du ara ja 25 anys i soc el gerent de l'empresa. Fem, en fi, tot relacionat a la mascota, siga salut, alimentació, higiene, en fi, tot el necessari per a les mascotes. A mi el que més m'agrada sempre és que el client estigui content i ajudar-lo en tot el que necessita, en tots els aspectes de la seva mascota. La idea va sorgir del meu germà i meua, que a temps lliure criaven gossets, ens agradaven molt els animals, i al final es començarem en una tenda i a partir d'ahí ja seguirem en això. En altibaixos, al principi més dur, a poc vas guanyant la confiança de la gent i dels clients i gràcies a Déu, a dia d'avui, un negoci que va amunt i que gràcies a un gran equip de persones que composem això, ha anat avant i en vistes de futur, des de luego. Els emprenedors diria que n'hi ha que esforçar-se molt i si t'agrada el que fas, i ficant-li voluntat i ganes, al final el que ho sembra ho arreplega i va tot avant i funciona.
mi l'associació Arrimat significa un nexe d'unió entre tots els empresaris i un punt molt important d'assessorament.